una part de la qual li correspon a Catalunya, etc. I establirem també, com us poso aquí, una clàusula de garantia de transitorietat de les lleis. Amb un resum molt senzill, què volem dir amb això? Home, el que no pot ser és que l'endemà de la declaració de Catalunya com a república deixin d'estar en vigor totes les lleis perquè no haurem tingut temps de substituir-les encara per unes altres. Per tant, es calcula compromís d'uns 3 anys, les lleis espanyoles continuaran sent vigents per voluntat mateixa nostra, dels catalans a Catalunya, a mesura que les anem substituint per altres lleis. I per últim, a nivell internacional, garantirem el compliment de tots els tractats internacionals, perquè això sí que ens ho exigiran de totes. Tant a l'ONU com a la Unió Europea ens exigiran que els tractats bilaterals, multilaterals, que hagi signat l'estat espanyol, nosaltres, com un estat successor secessionat en part d'aquest, els continuem complint. I evidentment que els continuarem complint, faltaria més. Això no vol dir que en el seu dia no els renegociem. Us poso un exemple, l'OTAN. De moment, haurem de continuar estant a l'OTAN, tant si ens agrada com si no. Quan correspongui, ja decidirem si renovem o no renovem el conveni de cooperació amb l'OTAN. Perquè, per exemple, el conveni actual diu que Espanya ha de portar, no sé si és un 3 o un 4% de les forces armades de l'OTAN. Si nosaltres, i ara entraré ja amb la Constitució de Catalunya, amb aquest esborrany, finalment decidim que Catalunya no ha de tenir exèrcit, que és una de les alternatives, evidentment això ho haurem de canviar. I què li haurem de dir a l'OTAN? És que nosaltres no tenim exèrcit, per tant no podem aportar soldats. Què aportarem? Ambulàncies, personal sanitari, medicaments, tendes de campanya, en fi, 1000 coses que també es poden aportar quan les forces internacionals fan el seu paper d'interposició en un altre conflicte armat. I això ho podem renegociar. I aquí us poso, i ara ja entro directament en el tema de la Constitució, aquí us poso un resum del cronograma, perquè si algú vol saber més o menys què passarà, molt simplificat, perquè això ens portaria 2 o 3 hores explicar-ho. Però si algú vol saber què passarà exactament i cada quan passarà fins a l'any 2017, que és quan veieu, farem el referèndum constitucional i farem la proclamació, directament hi ha la proclamació de la República Catalana, doncs haurem d'anar fent aquests passos. Ja hem fet el primer, el del 9 de novembre de 2014. Ara el 27 de setembre farem el segon. A primers de gener farem el tercer, començarem a negociar amb l'estat espanyol. I perdoneu una cosa, si algú diu, i si l'estat espanyol, el nou estat espanyol, el nou govern, perquè serà diferent, insisteixo, hi ha eleccions estatals el 29 de novembre, no ho oblideu. I tots els estudis demoscòpics diuen que la composició de forces variarà bastant de les que hi ha ara, de la majoria absoluta del PP. Doncs si algú de vosaltres diu, i si els nous tampoc volen negociar, és a dir, també volen posar un mur, com el PP, doncs llavors és molt senzill. Demanarem a la Unió Europea, a través del Tribunal Internacional de Justícia, que apliqui la Convenció de Gènova de l'any 1986. Lògicament, com no sou juristes, direu, i què diu aquesta convenció? Hi ha un article d'aquesta convenció que diu que una vegada fet un referèndum o unes eleccions plebiscitàries, l'estat que es vol secessionar, si no aconsegueix negociar amb l'estat matriu perquè no es volen seure a la taula, pot demanar un arbitratge, una mediació. Per tant, ja no ens trobarem a Barcelona o a Madrid, ens trobarem a Brussel·les. I si algú de vosaltres és molt mal pensat i diu, i malgrat que els decidin des de la Unió Europea, l'estat espanyol no vol anar a Brussel·les, doncs mireu, hi ha un altre article d'aquesta convenció que diu que després del tercer requeriment, si un Estado miembro no es presenta a aquestes negociacions, podrà ser expulsat de la Unió Europea. Per tant, jo sempre acabo dient el mateix. Espanya s'hi podrà resistir tant com vulgueu. I no. Però arribarà un dia que li diran, doncs has d'escollir. O te'n vas tu de la Unió Europea i entra a Catalunya o la teva cadira, o vens aquí i a un billar a 3 bandes, negociem com es fa aquest procés. Home, els espanyols són una mica fanàtics. Perdoneu, no els espanyols, l'estat espanyol, les èlits funcionarials que governen a Madrid són una mica fanàtics. Però tan tontos com per perdre la seva cadira a la Unió Europea no són. Per tant, arribarà un dia que negociaran.
I anem a parlar, si us sembla, d'aquest esborrany de Constitució. Mireu, a l'esquerra teniu un resum en 10 punts d'aquest document. I a la dreta teniu quines conseqüències, i això va lligat una mica amb el meu llibre, quines conseqüències provocarà en el nou sistema judicial del nou estat, de la República de Catalunya. En síntesi. I amb això, en menys de 10 minuts, en 7 o 8 minuts, ho tindrem explicat i així obrirem un debat, que em sembla que és el que volíeu, oi, potser? Mireu, punt número 1. Quin tipus d'estat polític i jurídic tindrem? Nosaltres us proposem que sigui una república, no una monarquia, ho aclareixo per segona vegada, i que sigui unicameral. Això què vol dir? Que només hem de tenir un Parlament. No cal que tinguem un Parlament i un Senat, com a Espanya. No hi ha tanta feina per tants diputats i per tants senadors. I a més, proposem, ja us avanço, que l'actual nombre de diputats, que és de 135, es redueixi a 105. Perquè aquesta és la proporció que tenen altres parlaments en funció de la població, com són els de Noruega, Dinamarca, Suècia. O sigui, allà funcionen bé parlaments que tenen aquesta proporció de 100, 105, perquè nosaltres no hem de funcionar bé, i ens estalviem el sou de 35 diputats. Però hauran de fer treballar una mica més, els diputats que hi hagi. Segon, us proposem que sigui un sistema de república no presidencialista. Què significa això? Que tindrà un president o presidenta de república, com a Alemanya. Hi ha la senyora Merkel i hi ha el president, el Schröder. Per tant, haurem de tenir un president o presidenta de la república i un cap de govern, un cap de l'executiu. El que us proposem és que no per una qüestió de quotes, que quedi molt clar, sinó per una qüestió de capacitat i de mèrit, si el 50% de la població de Catalunya són homes i el 50% dones, en el cas que tinguem un president de l'Estat home, la cap de govern sigui dona. I si hi ha una presidenta dona, el cap de govern sigui home. I així estan representats els dos col·lectius de gènere del país, per capacitat i per mèrits, no per quotes. Tercer, us proposem que una de les institucions jurídiques més vexatòries que té l'actual sistema espanyol, que són els indults, desaparegui. Que a Catalunya estiguin prohibits per mandat constitucional, no per llei, sinó per mandat constitucional els indults. Perquè jo estic cansat com a jutge, i suposo que vosaltres com a ciutadans també, que després d'un judici llarg, cas Nos, cas Gürtel, cas Palau de la Música, etc. Tots els que us podeu imaginar i ja sabeu quines persones afecten. No és el cas de la senyora Maria contra el senyor Joan. Doncs estic cansat de veure com a jutge que aquests casos s'eternitzen en els jutjats, que duren anys i anys i anys, i que al final, quan hi ha una sentència, si aquesta és condemnatòria perquè les proves són irrefutables, es reuneix el Consell de Ministres en la seva habitual sessió del divendres i diu: reunido el Consejo de Ministros el viernes día tal, hemos considerado oportuno indultar a don tal. I a sota, complacer. Jo n'he vist uns quants, de telegrames com aquest. Fixeu-vos, el poder executiu, el govern, donant-li ordres al poder judicial. Això és la separació de poders d'una democràcia. Això qualsevol altre país demòcrata, quan els explico, em diuen: això és una barbaritat, com és possible? Allà no en tenen, d'indults. En casos excepcionals, una sala especialitzada del Tribunal Suprem de l'Estat, és a dir, poder judicial, pot concedir un indult a un penat, però ho ha d'explicar amb una resolució motivada. Aquí heu vist que la motivació és absoluta. Hemos decidido esto, punto, un placer. Només els falta dir, entre parèntesis, lo hemos decidido porque este es de los nuestros, cuidado. És l'únic que els falta dir. Per tant, prohibició dels indults. Punt número 4. I aquest ja sé que és molt discutit perquè, ara ho comentava la Montserrat, hem rebut ja amb aquest projecte de llei d'esborrany de Constitució, que podeu llegir íntegrament a través d'internet, només posant una nova Constitució.cat, us ho repeteixo, una nova Constitució.cat, podeu entrar a aquesta pàgina i allà podreu
és interactiva, per tant podreu fer aportacions, esmenes, criticar coses que no us agradin, etc. Volem que sigui molt participativa. En aquests moments portem ja 60.000 visites. Els catalans, quan us hi poseu, Nosaltres a tot arreu diem, participeu. No, sí, home, però tampoc no cal tant. Ens esteu desbordats de feina amb els 10 o 12 juristes que estem treballant en això. Però no, ara, deixant la broma a part, entreu-hi, llegiu i feu totes les aportacions, esmenes i crítiques que considereu oportunes. Doncs bé, la número 4 és una de les que està rebent més crítiques. És que per mandat constitucional es prohibeixen les majories absolutes. I jo ho defensaré fins on calgui. Si la majoria de la gent decidiu que no, evidentment ho acataré. Però mireu, la història ens demostra que sempre que a Espanya hi ha hagut una majoria absoluta d'un partit polític, ha sigut un desastre, un veritable desastre. Abans amb el PSOE, ara amb el Partit Popular. I a Catalunya, abans, amb Convergència. És a dir, ens han demostrat que quan tenen la majoria i poden aprovar qualsevol llei sense comptar amb els vots de les minories, fan el que volen. Fan un rodet, que es diu. I això provoca que quan perden el poder, els que venen al darrere deroguin totes les lleis que han aprovat aquests. Per què? Perquè s'han aprovat sense la seva participació. Això és un caos. La llei d'educació, per exemple, jo ja no sé com es diu, si es diu l'OMCE o l'OCE o no sé què, perquè cada congrés dels diputats la deroga. El Codi Penal, cada vegada que hi ha una majoria absoluta d'un partit diferent, modifiquen la tira d'articles. Això no pot ser. Un país no pot funcionar d'aquesta manera. Les lleis han de ser flexibles perquè s'han d'adaptar a la realitat social dels canvis. No perquè el que governa, ara estic a l'oposició i com que no compten amb mi, quan governi, derogo tot el que han fet els altres, tant si m'agrada com si no m'agrada. Per tant, proposem que aquells partits polítics que obtinguin la majoria dels vots en unes eleccions per part dels ciutadans tinguin dret al 49,9% dels escons. És a dir, la meitat menys una. Això els obligarà, evidentment tindran la capacitat de proposició legislativa, però això els obligarà a negociar obligatòriament amb els partits representants de les minories. És més difícil governar així, és veritat, però és molt millor pels interessos generals de tota la societat. Perquè s'acaba renunciant a determinades coses uns a altres i es troba un comú denominador. I aquí en l'equilibri és on normalment està l'encert a l'hora de legislar. Punt número 5, que aquest a mi també m'agrada molt, però als regidors que els he explicat no els agrada gens. Referèndums revocatoris. Això ho hem copiat de Suïssa. Hauria d'haver començat per dir-vos que aquest esborrany de Constitució per Catalunya que hem redactat aquest equip de juristes, en realitat, i ho he de confessar, és una còpia. Hem copiat de la Constitució de Dinamarca, Noruega, Islàndia i Suïssa. Ens hem llegit a fons i hem estudiat a fons aquestes 4 constitucions i hem anat escollint el que més ens ha agradat de cada una d'elles, adaptant-la lògicament a la realitat social, política i jurídica de Catalunya. I a Suïssa tenen una cosa que se'n diu referèndums revocatoris, que en síntesi significa, a l'àmbit municipal, regidors i alcaldes, us prometen a la campanya electoral que faran això i allò altre, oi? Vosaltres aneu a votar, per tant esteu a favor seu, perquè us han convençut. Per tant, esteu signant un contracte social amb ells. I al cap, una vegada sortit elegits, se n'obliden d'aquest contracte social i fan el que volen. Si vosaltres em veniu i em dieu, escolti'm, jutge Vidal, què puc fer? Perquè m'han enganyat. Oi, no estan fent ni això, ni això, ni això. I oi, aquí té un programa electoral, que deien que ho farien. La meva resposta, actualment, serà a les properes eleccions no el voti, perquè el tornarà a enganyar. En canvi, si tenim referèndums revocatoris, la meva resposta serà molt diferent. Serà, escolti'm, senyor X, portin vostè un 10% dels electors de la zona, del districte, que pensen com vostè, que aquest regidor o aquest alcalde està incomplint sistemàticament el que els va prometre que faria. Obriré un judici que tindrà un procés que tindrà una duració màxima de 30 dies. Això sí que és justícia. 30 dies, no 3 anys, que és com funcionen els procediments judicials. I al cap de 30 dies, una vegada retirades les proves, el jutge del lloc, on passen els fets, dictarà sentència. I en aquesta sentència, si es demostra que aquest incompliment és real,
i no està motivat per causes excepcionals de força major sobrevingudes, per tant, que és dolós, que és voluntari, destituirà l'alcalde o el regidor. Per tant, fixeu-vos, la sobirania popular que vau exercir quan vau anar a votar, la torneu a recuperar per via judicial. No fa falta demanar-li a ningú que dimiteixi, se'l destitueix. I, evidentment, s'hauran de convocar unes eleccions parcials per cobrir aquella vacant. Jo us garanteixo, perquè així és com passa a Suïssa, que no hi haurà cap regidor, ni cap alcalde, ni cap partit que a les eleccions, en el seu programa, us proposin coses que ells saben que no compliran. S'han acabat les promeses buides. Punt número 6. Volem convertir els drets socials en drets fonamentals. És a dir, el dret a l'habitatge, el dret al medi ambient, el dret a la sanitat, el dret a l'educació. Bueno, ara estan a la Constitució espanyola, és veritat, però són drets socials, drets que nosaltres els anomenem de tercera generació. És a dir, drets que quan hi ha pressupost i quan el polític de torn li ve bé, els compleix. Però quan no n'hi ha, doncs són els primers que hi ha retallades, etc. Si els convertim en drets fonamentals, això no podrà passar. Perquè el pressupost de cada any de l'Ajuntament, de la vegueria, que no hi haurà diputacions, com us podeu imaginar, del propi govern, aquests pressupostos estaran condicionats al compliment de tots aquests drets socials, seran executius. Punt número 7, llistes obertes. És a dir, això que fa tants anys que s'està demanant al Parlament de Catalunya i que no hi ha manera que es posin d'acord. No sé si sabeu que som l'única comunitat autònoma de les 17 de l'estat espanyol que no té llei electoral pròpia. No hi ha hagut manera que els partits polítics es posin d'acord i aprovin una llei electoral catalana. Fixeu-vos la paradoxa. Ens n'anirem d'Espanya utilitzant la llei electoral espanyola. Té nassos la cosa, Ni tan sols amb una llei electoral pròpia. Doncs bé, nosaltres, evidentment, proposem que s'ha d'aprovar aquesta llei electoral, que en aquests moments està encallada al Parlament, i que sigui de llistes obertes. Això vol dir que el dia de les eleccions vosaltres anireu a dipositar el vostre vot marcant caselles concretes. El regidor o el diputat 1, 7, 14, com si fes una quiniela, de la llista 1, el 4 de la llista 2, de la llista 3 no m'agrada cap, de la llista 4, doncs mira, m'agraden aquests 10, és a dir, votareu no només programes polítics i partits, sinó que votareu sobretot persones. I això haurà d'anar acompanyat amb que tots els que surtin elegits, tots, regidors, alcaldes i diputats, hauran de tenir una oficina oberta a peu de carrer en la que, com a mínim un dia a la setmana, estaran obligats a atendre les queixes dels electors. Això funciona al sistema anglosaxó i us asseguro jo que va de meravella. Punt número 8, complementari de l'anterior, limitació de les legislatures de 2 mandats. És a dir, la professió de polític ha de desaparèixer. Abans de poder-te presentar unes eleccions, per l'Ajuntament o pel Parlament, tu has de tenir la teva professió, t'has de guanyar la vida com qualsevol altre ciutadà i en un moment determinat decideixes per altruisme presentar-te amb un càrrec al servei de la ciutadania, per un càrrec públic. Sabidor que al cap de 2 legislatures com a màxim te'n vas al carrer perquè s'ha acabat la teva feina i t'has de tornar a dedicar a guanyar-te la vida com qualsevol altre ciutadà. Per tant, s'han acabat les pensions vitalícies, s'han acabat aquelles cadires que jo estic aquí durant 27 anys, que és la meva cadira, el meu escó, no, aquí no hi ha res de vostè. Vostè temporalment està aquí, perquè ha decidit fer aquest servei a la ciutadania. Punt número 9, fer efectiva la separació de poders. I això sabeu com es fa? Doncs es fa designant els màxims òrgans de la judicatura, del poder judicial, a través de sistemes transversals. Això, a Anglaterra, els sistemes anglosaxons funcionen així. A Espanya no hi ha separació de poders. És mentida. La Constitució diu que sí, però és mentida. Qui té la majoria absoluta al Congrés dels Diputats i per tant aprova totes les lleis, el poder legislatiu? Actualment el Partit Popular. Qui té la majoria absoluta al poder executiu? El govern? El Partit Popular. Qui té la majoria absoluta al poder judicial? És a dir, el Tribunal Constitucional i el Consell General del Poder Judicial? El Partit Popular. Tots 3 poders de l'Estat estan en mans de les mateixes mans, gràcies a les majories absolutes.
I sabeu per què? Perquè la llei diu que los miembros del Tribunal Constitucional o del Consejo General del Poder Judicial s'escolleixen una tercera part por el Congreso, Partit Popular, una tercera part por el Gobierno, Partit Popular, i una tercera part per la judicatura, que és molt conservadora a l'estat espanyol, i per tant majoritàriament votant del Partit Popular. Canvien els noms, canvien les persones, però són exactament els mateixos. I això hem d'evitar que passi a la nova Catalunya. I per últim, un tema també complicat i difícil.